Carnestoltes. Vocabulari de carnestoltes. Primer de tot anem amb les disfresses. De què ens disfressem per carnestoltes? Romans. Fades. Cuiners. Zombis. Egipcis i egípcies. Fantasmes. Indis i índies. Bruixots. Pallasso. Pirates. Policies i lladres. Princeses. Rei i reina. Superherois i superheroïnes. De monstres. De bombers. De Spider-Man. De vaquers i de vaqueres. De tirolesos i de tiroleses. De vampirs. D'andalús i andalusa. De futbolistes. De bruixes. De caçafantasmes. D'esquelets. Ara anem amb els objectes de carnestoltes. Llençols. Sabates de pallasso. Corona. Granera de bruixa. Espasa. Màscara de carnestoltes. Perruca. Parche de pirata. Barret de bruixa. Capa. Collar hawaià o hawaiana. Diadema d'indi amb plomes o d'Índia. Pistoles. Serpentina. Confeti. Pitos. Maraques. Bigot. Garfi. Vareta màgica. Ales i diadema de dimoni. Ulleres amb nas. Diademes de colors. I ara toca l'hora de jugar. Juguem? Esteu tots preparats? Comencem amb Relaciona.
El romà, quan va disfressat, es disfressa amb un estandarte, amb una granera o amb una corona. Tu què penses? Molt bé, amb un estandarte. Ara anem amb les bruixes. Les bruixes es disfressen amb granera, amb corona o amb sabates de pallasso. Molt bé, amb la granera. I ara anem amb els fantasmes. Quan ens disfressem de fantasma, necessitem una granera, necessitem sabates de pallasso o necessitem un llençol? Molt bé, els llençols! Per a disfressar-se de pallasso, què necessitem? Necessitarem unes sabates, necessitarem una espasa o necessitarem una granera? Què és el que penseu? Molt bé, unes sabates de pallasso ben grans. Anem ara amb un pirata. Per a disfressar-se de pirata, què és el que necessitem? Necessitem una corona, necessitem una espasa o necessitem una mànega de bomber? Què és el que cregeu que necessitem? Molt bé, una espasa! I ara anem amb el disfraç de rei. Necessitarem un barret de mexicà, una granera o una corona. Què penseu? Molt bé, una corona. I anem amb l'última. Per disfressar-se de bomber, què necessitem? Una mànega, una corona o una vareta màgica? Molt bé, una mànega de bomber. Ara anem a treballar l'atenció. Amb uns dibuixos que semblen igual, però no ho són. Endivineu quina és la diferent. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Yeah, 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 yeah. Vem Magalenha Rojão, traz a senha pro fogão, TTT coração. Hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Vem Magalenha Rojão, traz a senha pro hoje é um dia de sol, alegria de xodó, meu dever de verão. Yeah, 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 yeah. Essa mudinha pra senhora se lembrar aquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Calango, lango do calango da pretinha, tô cantando essa mudinha pra senhora se lembrar. Naquele tempo que vivia lá na roça com uma filha na barriga e outra filha pra criar. Calango, lango do calango da pretinha, tô cantando essa mudinha pra senhora se lembrar. Juguem ara al pets. Una granera té que és un avió, un gorro molt vell i un gran nassot. Què és? Amb dues ales i una vareta pot fer les delícies de tota personeta. Qui és? Amb
amb una pata de palo i amb un parxe en l'ull, sempre vaig per les mars creant grans aldarulls. Qui sóc? Amb unes sabates molt grans i la cara pintada, sóc el que faig riure a tota la canalla. Prepare grans menjars a bars i restaurants. Saps qui sóc? Amb llençols blancs vaig tapat, si taparés per la nit, t'arrearem a l'esglai. Qui sóc? Amb tratge, corona i cetre amb la mà, jo mane i tots em fam cas. Qui sóc?